Abril Roma s'ha proclamat campiona de Catalunya en ciclocross en la categoria cadet, en la prova que es va disputar a Masquefa, a l'Anoia. La candabanolenca ja es va posicionar líder des d'un bon començament i es va imposar amb un avantatge de 31 segons respecte a la segona classificada, Caire Galí, i 43 segons respecte a la tercera, que va ser Maria Gutiérrez. Sí, des del principi vaig estar en primera tot el rato fins al final, però la sortida vaig fer una mica malament, però tot el rato primera. La temporada per abril va començar aquest mes de setembre amb un canvi d'equip i des de llavors ha anat de menys a més. La candabanolenca ara corre amb el bici equip. Va començar més o menys com al col·le i van anar-se tot això Copa Catalana i ara el Campionat de Catalunya. Algunes primera, tercera, segona, més o menys. Amb 14 anys, Roma és una de les promeses del món del ciclisme. El curs ha començat amb ciclocross, però ara començarà la temporada de BTT, una disciplina on creu que té més opcions. Hombre, a mi m'agrada molt més la BTT i crec que tinc més possibilitats amb la BTT que amb el ciclocross. Després d'aquesta disputa del Campionat de Catalunya, la pròxima cursa de Roma ja serà el 2023, amb el Campionat d'Espanya, que acollirà la ciutat de Vic i on espera aconseguir molts bons resultats. Molt bé! Thank you.